Catalana Occident patrocina aquest espai. Pep Bou, benvingut a la Gran Vida, gràcies per venir. Moltes gràcies a vosaltres. La primera pregunta obligada, i no sé si tindrà relació amb la teva passió per les bombolles, què és la Gran Vida pel Pep Bou? Bé, si la teva Gran Vida està plena de quotidianament de coses interessants, ja és una Gran Vida totes les 24 hores, però suposo que també puc dir que el fet d'haver-me enredat a fer bombolles i haver-ne fet un ofici, un mestratge, diguéssim, doncs potser això dona sentit a la gran cosa que he pogut fer a la meva vida. 33 anys, pràcticament, fent bombolles. Ara estàs fent el Tia Bolí, aquest espectacle, del 2 de juliol fins al 26 de juliol, Bombolla va. Però tu vas dir que va ser la bombolla que et va conquerir a tu, que no va ser... És a dir, com va anar la cosa fa 33 anys enrere? Sí, bé, vaig començar... De fet, vaig començar a la cuina de casa meva i just en aquell moment van començar a sortir els detergents així importants per rentar plats, això. I també va coincidir que jo ja havia estat provant, en anteriors espectacles, provar de fer alguna bombolla i que em durés una estona o fins i tot que es pogués fer gran, no? I hi ha un moment que vaig començar a investigar més, a enredar-m'hi, i ja no vaig poder deixar-la anar. O sigui, de fet, és ella que em va... Has estat dos o tres anys, pràcticament, investigant. Sí. Dos, és molt de temps. Sí. Què buscaves, exactament? La bombolla perfecta, com jugar-hi, com crear... Ja tenies ideat al teu cap fer un espectacle, una poesia visual? Sí, jo el que pretenia era fer un espectacle on el que passés fos de debò, es transformés en alguna cosa de debò. No fer finta que... No, sinó que és un experiment en viu, i la bombolla, de fet, era l'element excel·lent per fer, per almenys intentar-ho, no? I així va anar, i de fet, com que una bombolla ens té això tots encandilats, i quan hi ha una allà flotant, l'estem mirant fins que esclata, vaig entendre que era la vedet, que era realment un motiu com per fer-ne un espectacle, per la seva captivació. Seu en sis. I t'imaginaves que anys després el teu amic Joan Brossa dediqués les paraules com que ets un geni? Bé, jo, en tot cas, els qualificatius que et puguin posar... Bé, home, sempre està bé que la gent s'endugui el que jo vull que s'enduguin de les bombolles i que si això doncs m'ho agraeixen amb alguna frase com aquesta. Però sí que potser en aquell moment tampoc hi havia ningú més que fes coses d'aquestes i vaig començar a ser una novetat important. I la paraula geni va venir de que aquest boig s'ha passat un temps aquí provant i ens ha sorprès a tots, no? Suposo que el Brossa també va ser una de les persones que més em va ajudar en el moment d'arrencada, no? Perquè, tot i que les bombolles, quan ara les faig a l'espectacle, i que sempre fan coses diferents, per molts motius, però que hi ha una certa dificultat, i jo al començament estava inclús espantat de sortir a l'escenari i avui què em passarà, no? I si les bombolles esclaten abans o després? Aquí sempre hi havia una certa incertesa que havies de jugar com a actor i procurar que l'espectacle sempre sortís bé en el sentit ampli, no? I com que no hi ha errors amb les bombolles, s'has d'integrar quan una bombolla esclata abans, sobretot, i jugar i dir, no passa res, i buscar la part còmica, etcètera, no? Aquesta era la dificultat de continuar, però el Brossa em va animar molt i em va dir que no ho deixés. I a més em va dir una frase que el recordaré sempre, que és, em va dir, Pep, no la deixis, que és la imatge poètica per excel·lència. I aquí va ser que vaig dir, sí, et faré cas, i així ho he fet. Anem a veure un tastet de l'espectacle que, recordeu, podeu veure fins al 26 de juliol al Teatre Tívoli de Barcelona, un espectacle realment poèticament genial. Davant.
espectacle sempre l'ha amenitzat amb una música preciosa, per ser en tots els espectacles, que tens un gust musical extraordinari, però quan vam fer la promo per aquesta setmana, el moment que sorgeix la bombolla, es posa un silenci, però és un silenci bonic. Sí. No? És curiós, quan es crea aquesta bombolla hi ha una atmosfera, una energia especial dins la sala. Sí. Fins i tot hi ha moments que aturem, juguem al silenci, perquè creiem que és interessant, no? No, ningú respira. Estem pendents d'aquest tel de sabó en forma esfèrica que s'irisa i que ens deixa tots com si un trapecista estigués passant la maroma, no? I de fet, el bombolla va, el personatge meu, subtilment juga a ser un funàmbul. Un funambulista. Sí. Doncs aquest funambulista, és una mica un paral·lelisme a la finor i a la fragilitat d'una bombolla. I l'equilibri d'un fons d'un funàmbul amunt d'un fil sempre serà aquest punt de... arribarà al final. I quan la bombolla arriba i ja està, doncs, que ens ha sorprès a tots i ens ha encandilat, és quan el funàmbul ha arribat al lloc, no? I això és una manera de jugar, però els silencis són molt importants. Estem parlant de la vessant més artística, més poètica de l'espectacle, però hi ha una part científica, física, tècnica, i tu ets una persona molt meticulosa a l'hora de portar en escena el teu espectacle. Per exemple, les condicions de la sala han de ser de 50% d'humitat, si no m'equivoco. Mínim. Mínim, que això suposo que s'ha d'aconseguir d'una certa manera. Sí, bé, això no és fàcil, perquè si a fora és l'ambient sec, tot i que és Barcelona, si bufa una tramuntana o un mestral, que és aquests vents nord-nord-oest, sempre són secs. Llavors, encara que tu humidifiquis, és molt complicat superar el 50%. Bé, patim. Bé, les coses es fan d'una altra manera. Es fa tot més trossejat i potser alguna vegada has de repetir una mica més, però això ho jugues. I dius a la gent si m'acompanyen i tothom notes que sí. I que sempre acabes les coses, més tard o més d'hora. Evidentment, quan un dia és plujós o hi ha un vent de sud, que a Barcelona hi ha aquella mena de com de boirina, que diríem que podria ser entre contaminació i humitat, però tot i així hi ha humitat, aquell dia una bombolla passa del minut de vida, o més, fins i tot un minut i mig. Aleshores, clar, aquesta franja de més menys temps és el que has de jugar. Però si em fas triar, evidentment m'estimo més que hi hagi humitat, clar. Les portes s'obren just abans de l'espectacle i un cop entra la gent ja no es poden tornar a obrir fins que acaba l'espectacle, per suposat. I després et volia preguntar també pels estris, pels enginys aquests que tens un munt, que durant tots els espectacles que has fet, que em sembla que tens una mica a Vic, el Pep Codina, no? Que és enginyer i és el que t'ajuda a elaborar, a investigar, a inventar nous estris molt originals, per cert. Sí, jo començo a treballar una cosa i li explico amb ell i ell m'ho resol fantàsticament bé, no? És l'empresa Pasqualín de Vic i que ell és el Pep Codina, el pare de la criatura d'aquesta empresa. Aleshores, ell és el que, diguéssim, m'ho porta i aquí ho tens i sempre està perfectament mil·limetrat. Són molts objectes, evidentment portem un camionet ple fins a dalt, vull dir que em sembla que una bombolla no ocupi res, no? Però la feina que dona... Portem més d'una tona. Déu-n'hi-do. Som molta gent, som quatre tècnics, tres músics, o dos, depèn del tíbul, i ara som dos. Un piano i un contrabaix. El pianista és el Leonardo Brizzi, perquè el Dani Espasa, que era el que va fer el repartiment musical, és fora. Llavors hem agafat un noi de Florència, que és fantàstic, ens ha fet una renovació del repertori i està funcionant molt bé. Però, clar, som gent aquí. La bombolla demana que se la cuidi i que estiguem tots atents a què passa, i si hi ha hagut de tirar un vídeo, una llum, la música s'ha d'aturar, estem tots l'hora i vint, l'hora i quart, l'hora i quart, estem tots allà que quan acabem ens relaxem. Bueno, però és aquest cercle, no?, perfecte, que busques amb el teu espectacle, tot i que ho ha reconegut, a vegades s'escapa una. Tu et comparaves amb una altra entrevista amb un pastor d'ovelles, de tant en tant del ramat se n'escapa una i no passa res, s'ha de seguir i endavant. Jo crec que el públic, a més a més, n'és conscient d'això, que pot passar, perquè a més a més compensa tot el tipus d'espectacle. És així, no? Funciones una mica com un pastor de bombolles. Sí, un pastor, ets un petit domador d'uns elements que tenen vida pròpia i curta, però que tenen una capacitat com a espectacle fantàstica. Per tant, el que jo demano és que vingui a veure el ramat.
però que també no s'ho perdi, perquè realment un experiment que passa cada dia i diferent val la pena anar a veure'l. A part de que jo sigui el que ho faig, és que demano com a cosa, diguéssim, important, que un dia això ho vegi des dels petits fins als grans, perquè no és per nens no, únicament, l'absolut, al contrari, és per nens de 40 i 50 anys, si convé, no? Però que és un experiment que val la pena un dia veure'l, perquè a vegades costa tornar a Barcelona, també. No sé si serà una experiència que valgui molt la pena. Les preguntes bala que et farà el nostre regidor, el David Tus, que sovint ve aquí i fa 5 preguntetes ràpides, amb resposta ràpida, i que té la seva manera, la seva presentació de fer. Diguem que no és poesia visual, però escolta'm, fa el que pot el nostre regidor. No. El David Tus i les preguntes bala, a veure com ve avui. David. Bé, tenim el Pep Bou, que és no només un gran artista, sinó que té un sentit de l'escenografia. Sentit que parlava de domador. Ah, sí, de domar... La... I, sí. Tu has vingut de... De domador... Part de... Seria una mica un Àngel Cristo de tercera categoria. Ja t'ho diria jo. Crec jo, No ajuda, però bueno, Vale, tampoc l'he encertat avui, Jo crec que encara no estem al punt que volíem assolir fa temps. És igual. El meu fons d'armari s'està acabant, Sí, ja mirarem una altra cosa. Però que els programes també s'estan acabant. També. Pep Bou, encantat de tenir-lo aquí. I vaig a fer, com deia el presentador, unes preguntes. Òscar. Ah, Òscar, què tal? Sí, encantat. Em podries dir com és per tu la bombolla perfecta? Aquella que fa tot el procés de colors i que passa els colors més freds i més menys acolorits, i després va canviant, liles, blaus, vermells, verds, daurats, transparents i esclata. Aquesta és la bombolla perfecta, però no... Però precisament la perfecció és una mica contradictòria amb les bombolles, però per mi seria aquesta. Molt bé. Recordes el primer dia que vas veure una bombolla? Sí, quan era petita pagès, amb una palla, gratava amb una pastilla de sabó i la fèiem. Però t'he de dir que al cap d'una estona m'avorria i m'anava a jugar pels marges. El millor que t'hagin dit del teu espectacle, a part dels elogis d'en Brossa? No, una vegada a Marsella, en un festival, amb una carpa, un espectacle que vivia una unanimitat fantàstica i va anar molt bé. Hi havia un senyor alt, gran, que va estar esperant-se'n allà. I quan el moment que jo vaig tenir un moment de tranquil, se'm va apropar i em va dir, en francès, evident, va dir, diu, sap que vostè hauria d'estar com medicament a les farmàcies? Dic, oh, sí. Dic, sí, perquè jo sóc psiquiatre, jo ho receptaria. En lloc de donar un Valium, però diria, vagin a veure l'Orfoplanetes, que en aquell moment que feia l'espectacle. Sí. Em va dir, això seria molt interessant. Em va felicitar i em va dir, ja sé que això serà impossible, però almenys li volia expressar. Vaig agrair-li, però és bonic, no? Molt bé. No sé si les farmàcies poden anar a comprar una entrada per anar al Tivoli, però poden provar. Però receptar-ho no estaria malament, no estaria malament. Sense detergent, sense sabó... Bueno, allò que diu, poca roba i poc... No, molta roba i poc sabó, no? Vols dir? No, evidentment que la invenció de la química respecte a que un líquid faci molta escuma barrejat amb aigua és un encert per la cosa domèstica. Però jo potser l'he portat a la part de fantasia i en aquell moment em posaria en un tràngol, un tràngol difícil si diguéssim que ja no hi ha més sabó al planeta. El planeta ho agrairia per això, I ja l'última, de gran, vull ser... El que això cara. Però suposo que quan me'n vagi, que seré quan seré gran, no? Perquè aquí tots volem arribar a vells, però no volem ser, Potser quan me'n vagi, com una bombolla, esclataré, i no crec que el que em trobaré serà pitjor que el que hi havia abans de venir. Bona. Molt bé, doncs ja està. Gràcies, David. Vaig a rumiar per la setmana ja parlarem d'això, de les entrades i les sortides. M'has destrossat, Sí. Estem parlant d'un espectacle de poesia visual i tu vens aquí d'aquella manera. Tu ets un home que arriba a parlar, a ballar amb les bombolles. És a dir, que crees un feeling realment, no? Podríem dir sentimental, amb el que crees. Bé, què passa que també... Jo m'hi diverteixo molt i després també
procuro expressar això, no? I llavors quan les estic fent, estic com molt tonificat, no? Encara que a vegades si una bombolla no fa el que has volgut pretendre i no t'ho deixa fer durant dos o tres intents, comences a mostrar al públic que t'estàs enfadant amb elles, no? I a vegades en fas una i t'esclates dient, què us heu cregut? Això també forma part del joc teatral, no? Però fins i tot a vegades les parlo, a vegades quan faig una cosa li estic dient, va, petites, vinga, va. Som-hi. Tinc un diàleg amb si, no? Però sí que parlar en directe potser llavors em tallarien que m'he begut l'enteniment, però sí que tinc una relació especial, però no, evident no es pot comparar amb una relació personal, com si fos una persona humana, no? Sinó que és una persona, en tot cas, poètica, en aquest sentit. Aquest ball amb les bombolles, Pep, durarà fins que tinguis aquest neguit de seguir buscant, investigant, de seguir-te sorprenent a tu primer i després als espectadors, al públic? Mira, jo és com si li diguis a un pintor, deixaràs de pintar algun dia? Pues, no ho deixarà mai, no? Perquè tens l'ofici i tens... Tot i que jo, si em puc comparar amb un pintor, el que jo pinto i dura res, no? Però en canvi et genera una necessitat de continuar, no? Perquè hi ha com un coquet aquí de dir, a veure, i això, i allò. I de fet, és, quan preparo un espectacle començo amb les petites coses i vaig estirant el fil i aquesta inquietud no crec que l'abandoni. A no ser que realment em veiés impossibilitat del tot un dia, però serà el meu ofici. I t'ho agrairem. Pep Bou, ens veiem al Vermutillo final, on seguirem xerrant. T'anava a preguntar per la jubilació, però jo crec que tu acabes de respondre ara mateix que mentre tinguis aquest neguit. Però si també les bombolles necessiten assegurança, doncs ja ho sabeu, Catalan Occident, que està molt a prop vostre, per assessorar-vos de manera personalitzada. Qualsevol cosa que tingueu de salut, de la família, la llar, el cotxe, Catalan Occident, que té els millors professionals sempre per vosaltres i aneu tranquils per la vida, com la tranquil·litat que transmet en Pep Bou i amb aquesta màgia que ens ha parlat. Gràcies fins ara, Pep. Moltes gràcies a vosaltres. I nosaltres seguim aquí a La Gran Vida, ara sí, parlant de medicina i salut.